A Catalunya hi ha més de 600.000 persones que estan diagnosticades amb diabetis. Però què és exactament el diabetis? Les persones que conviuen amb aquesta malaltia ho tenen molt clar, però la resta de la població només tenim algunes nocions poc precises de què és i de què comporta. Sabem que és una malaltia vinculada als nivells de sucre a la sang i que hi ha gent que s'ha de punxar per controlar-ho, però poca cosa més. Què la provoca? Com es diagnostica? Com es tracta? Es pot curar? Són moltes les preguntes que tenim al voltant de la diabetis i per poder-les contestar totes hem convidat a dues persones, a dues dones, que ho saben pràcticament tot d'aquesta malaltia. Elles són la Teresa Mur, que és metgessa de família i comunitària i coordinadora assistencial d'atenció primària ambulatòria de la Fundació Assistencial Mutu Terrassa, i també l'Agnès Sánchez, que és infermera d'atenció primària al CAP de Camp. Les hem convidat a aquest nou i estupendo estudi que tenim per estrenar aquesta temporada dels 9 videopodcasts de dijous de Mútua. A mi em coneixeu, jo soc en Marc Ladorta, i em fa molta il·lusió tornar a compartir una estona amb tots vosaltres per parlar del més important, que és la salut. Per tant, comencem. Teresa Mur, metgessa de família i comunitària i coordinadora assistencial d'atenció primària ambulatòria de la Fundació Assistencial Mutu Terrassa. Benvinguda i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, Marc. I Agnès Sánchez, que ets infermera d'atenció primària al CAP de Can Mates, benvinguda també a aquest programa, gràcies per venir. Crec que el programa d'avui és important perquè en això de la diabetis crec que hi ha, i m'incloc el primer, crec que toquem molt d'oïdes. I per tant, jo crec que el primer que hauríem de fer és començar a situar-nos una mica i que expliqueu-me de la manera més planera possible què és exactament la diabetis. Doncs mira, Marc, la diabetis de la forma més fàcil i planera és els nivells de glucosa en la sang elevats. Aquesta és la definició de la diabetis. Després ens podem complicar molt, explicar com s'origina, de què depèn i les complicacions, però l'explicació planera és aquesta. Ja et començo amb la primera repregunta, que és el que m'heu dit, no? No, sí, repregunto. Aquest nivell de sucre és per ingesta directa de sucre o és un sucre que generen les cèl·lules a partir de determinats... Nosaltres tenim sempre un nivell de sucre en el sang, perquè el necessitem. És l'energia, no? És l'energia que fem servir per funcionar. Lògicament, la majoria és de port extern, però també hi ha els nostres òrgans, hi ha el metabolisme hepàtic i de més que produeix sucre. I tot plegat és el que s'ha de mantenir en uns nivells adequats perquè no aparegui, per no dir que tenim diabetis. Tenim una primera pista, que hi ha un mecanisme complex intern. Exacte, per mantenir aquests nivells en el seu valor correcte. L'alimentació afecta, però també hi ha altres factors que suposo que anirem comentant. Existeixen diferents tipus de diabetis i que afecten principalment a grups d'edats diferents. Què em podeu explicar d'això? Doncs sí, hi ha diferents tipus de diabetis. Hi haurien tres grans grups que són més coneguts, com per exemple la diabetis tipus 1, que sol diagnosticar a la infància, que és una malaltia que és autoimmun. La diabetis tipus 2, que es sol diagnosticar més a l'edat adulta, que no és una malaltia autoimmun, que hi ha una resistència a la insulina, i la diabetis gestacional, que cursa durant l'embaràs. A part d'això, hi ha altres tipus de diabetis més específiques. Però deuen de ser tan freqüents, no? Bueno, exacte. No estranyes, però sí que no són tan habituals. Són menys. Molt bé. Ara abordarem a cada un dels grups perquè ens expliqueu una mica exactament quines particularitats té cadascuna d'elles. Comencem per al tipus 1, si us sembla, que és la que acostuma a aparèixer, tu has dit, a la infància. No sé si infància o adolescència, no sé quina edat exactament, o si està més o menys... No? Pot aparèixer des dels mesos fins a l'adolescència. Inclús hi ha una forma d'aquestes menys freqüents que diem l'ADA, formes l'ADA, que és la diabetis latent de l'adult, que és un tipus 1 que es manifesta més tard, però és un tipus autoimmune. Mira, i ara em ve al cap, i té algun component hereditari genètic? És a dir, el fet que tinguem antecedents familiars amb episodis de Bona pregunta. Ens pot donar més números a la loteria de la diabetis tipus 1? No, a la diabetis tipus 2. A la tipus 2 sí? És on mana, té un pes molt important la genètica. No la diabetis tipus 1 perquè és una malaltia autoimmune, és a dir, l'organisme comença a produir uns anticossos contra la insulina. Perfecte. Aquesta diabetis tipus 1, com es presenta i sobretot com es tracta? Acostuma a debutar de forma brusca. Els nens comencen a tenir uns símptomes bastant típics, que són que beuen molt, tenen molta set, tenen molta gana i perden pes, normalment, i orinen molt. Quan un nen o nena manifesta aquests símptomes,
de seguida han d'anar a mirar el sucre, perquè normalment no és com la diabetis tipus 2, sinó que fa un devot brusc. I, com hem dit, no tenen insulina, per tant, el tractament d'entrada és insulina. Se'ls ha de posar insulina en el moment del debut. Clar, perquè a més, la canalla normalment no se'ls hi fa anàlisis de sang, sinó hi ha algun símptoma que sigui una mica evident, no?, de què es recomani. Per tant, perquè la manera de detectar-ho, sobretot, és amb anàlisi analítica. Amb analítica de sang, tant de qualsevol tipus de l'estrès, de qualsevol tipus de diabetis. Sí, normalment es diagnostica amb valors d'analítica, sí. I deies que es tracta a través d'insulina. Sí. Aquesta insulina, com s'administra? Bé, també ha canviat molt l'administració de la insulina. Hem passat de només tenir xeringues d'insulina humana i els nens i nenes haver-se de punxar el dit per mirar els valors i tal, a tenir sistemes de bomba d'insulina, de perfusió contínua, que els hi va administrant la insulina de forma continuada, com si fos el seu pàncreas el que està produint aquella insulina, i també han millorat molt en els sistemes de control, no? Hem posat monitoritzacions que et miren de forma continuada el nivell de glucosa, no? I això permet ajustar la bomba, o sigui que s'ha convertit en... La tecnologia ha ajudat molt a tractar-la millor. Però perquè jo m'ho imagini, que és un parche o és un... No sé, perquè és que se'm fa difícil de... Sí, és com una monedeta de 2 euros. Sí? Això ho he vist en algú que ho porta. Això és el sensor. Això és el sensor. Sí. Val? Llavors, i cada quan... Això ha d'anar amb una aplicació mòbil o alguna cosa d'aquesta? Sí, hi ha un lector o l'aplicatiu del mòbil i amb això tu pots anar mirant tantes vegades com vulguis al llarg del dia. I sí, suposo que si detecta una pujada o una baixada... Això descarrega un registre en el que tu llegeixes com estan els teus nivells de sucre tot el dia, les 24 hores. Allí pots veure pujades i baixades, pots veure si tens un rang molt ampli o molt estret dels teus valors. O sigui, en lloc de veure només quan tu et punxes o quan et fas analítica, la famosa hemoglobina glicada, aquesta que diem, això és el control del sucre, no? Doncs això et permet veure tots els valors que tens al llarg del dia. I per tant... I al marge d'això que també tenen les alarmes, no?, per descartar si hi ha una hipoglicèmia en aquell moment o una hiperglicèmia per poder corregir, i també dona molta informació i pots prevenir. Perquè entenc que els riscos tant és com que tinguis una caiguda com una pujada, no?, de sucre, o n'hi ha un que sigui que sigui més perillós que l'altre, o els dos són igual de... Els dos comporten complicacions, però sí que és cert que la hipoglicèmia s'ha d'actuar... La hipoglicèmia és la baixada, perdó. La baixada, perdona, la caiguda de sucre. S'ha d'actuar, i més quan els valors són molt baixos. Més ràpid. Sí. Molt bé. Això que jo havia... Ara, com has... El sensor. El sensor, jo l'he vist i no sabia què era. Sabia que era algun dispositiu per un tema de salut, però no sé exactament. Això és el que administra també la insulina? No. Com funciona l'administració de la insulina de tipus 1? L'administració, bueno, sí, de tipus 1, existeixen el que són els bolígrafs convencionals, les plomes, que van amb l'agulleta i es punxa, i el que comentava la Tere, que és la bomba d'insulina, és un dispositiu que dintre hi ha un cartutx, que és la insulina, que va amb un catèter directament a la pell connectat i va alliberant al llarg del dia... Si ho portes a dintre el cos? La bomba no, la bomba va a part. La bomba la portes, que és com una mena de... La pots portar... Com una petaqueta. Com una petaqueta. Hi ha altres sistemes que van implantats, també. Ja no som tan experts en això, Marc? No, però també jo crec que les persones que ens puguin estar escoltant i que puguin tenir algun familiar, algun fill, filla, o que se'ls hi pugui diagnosticar això, saber també que ha millorat tant i que per això suposo que el que també dona és tranquil·litat, és a dir, perquè això entenc que també s'administra quan detecta una pujada o una baixada, s'autoregula, és capaç de regular i per tant el primer cop segurament ja el pares, no? I després també l'autonomia, no? No has d'estar pendent i et dona també com una qualitat de vida des del punt de vista de que no has d'estar 100% pendent. Compte que aquests nens a vegades s'havien de punxar 6 i 7 cops al dia, no? Per veure quan em punxo, si em punxo, si no em punxo, si em poso lenta, si em poso ràpida, i ara porten el sensor i no cal pràcticament que es punxin, o molt menys. I això fins quan? O això és per sempre? Clar, és per sempre. Això és per sempre. És a dir, la de tipus 1 es detecta quan es detecta, normalment en edats d'infància, adolescència, joves, i això hauràs de conviure amb això fins al final. Molt bé. Molt bé, no, molt malament per ells, però com a mínim sí que s'ho poden tractar d'una manera que és bastant diferent d'abans. Per contra, em dèieu que la de tipus 2
acostuma a aparèixer, he llegit a partir dels 40 anys, no sé si és Bueno. precisa aquesta data o no, més o menys. Heu dit edat adulta, vosaltres? Sí. És difícil posar una data exacta. Sí, exacte. Perquè, clar, també Depèn apareix de manera molt- progressiva, lenta, no? Sí. Quins factors la provoquen? Què ens fa que puguem patir aquesta diabetis de tipus 2? La causa de la diabetis tipus 2 és multifactorial, no? Ja podria ser per diferents motius, no? Un que seria la predisposició genètica. Correcte, és el que hem dit exacte, abans, sí. és a dir, si pares, germans ja tenen un diagnòstic hi ha més probabilitat. L'altre serien els factors ambientals, sobrepès, obesitat, un estil de vida sedentari, l'alimentació que no sigui correcta, els hàbits tòxics, i després... Fumar? Sí, també. També pot ajudar a tenir diabetis, a patir diabetis. Sí. I després també que hi ha una resistència a la insulina, li costa més a aquesta insulina d'actuar per reduir aquests nivells de glucosa. És a dir, que la diabetis tipus 2 no és que no tingui insulina, sinó que la seva insulina no és capaç de funcionar bé. I un motiu principal és l'obesitat, no? És que fa que aquesta insulina no tingui la capacitat de que els teixits absorbeixen el sucre de la sang. Al final són els teixits els que s'emporten el sucre de la sang. Una de les coses que hem anat aprenent amb aquests dijous de mútua és que, clar, el cos també et va canviant a mesura que vas avançant en l'edat i el que al començament doncs, ho assimila bé, potser amb el temps no tant, no? Fem un dia referència al tema, per exemple, de la lactosa, no? És a dir, la capacitat d'absorbir la lactosa canvia amb el temps i cada vegada és menor i, per tant, el que fins ara no se't posava malament, doncs ara t'hi comença a posar malament. I entenc que amb la insulina i en tantes altres coses deu de passar aspectes similars, no? Que el cos ja no tolera tant, segons què, o no fabrica el que ha de fabricar per absorbir, no? En aquest cas, la insulina. Més o menys, podríem anar per aquí, I altres factors. Sí, el que passa és que quan nosaltres diagnostiquem per primer cop la diabetis, les del tipus 2 normalment és això que diem, no tenen reserva d'insulina, no? El que passa que aquesta insulina no està funcionant. Després, amb l'edat, sí que sovint es va esgotant aquesta insulina. Llavors és quan hem de passar del tractament amb hàbits de vida i tal al tractament amb insulina. Estem parlant de la diabetis de tipus 2. Clar, en aquesta edat sí que és més habitual que ens facin analítiques de control. Si ens surt una estrelleta al costat de la glucosa, podem dir, per tant, que estem per sobre dels nivells, podem dir ja que som unes persones amb diabetis? No. Podria ser que sí, podria ser que no. Hi ha moltes vegades que la glucosa basal surt alterada, però perquè estem passant un procés que es diu prediabetis, és a dir, que el valor endogen pot estar alterat, però no com a tal una diabetis. I què caldria per determinar, a través d'una analítica, que tenim gairebé segur que patim diabetis? Les societats internacionals ja per això han creat uns criteris diagnòstics que són força estrictes amb els valors de la glucosa en les analítiques, no? I normalment amb dos valors separats poc temps de glucosa en sang per sobre de 125 ja podríem diagnosticar una diabetis. També ho podríem fer amb el valor d'hemoglobina glicosilada, que és un paràmetre que fins ara utilitzàvem com a control de la diabetis, però si tenim un valor de glucosa per sobre de 125 i una d'hemoglobina glicosilada en la mateixa analítica per sobre de 6,4, també seria un diagnòstic. Després podem fer un test de tolerància oral, que el fem a vegades, no? Si una persona té símptomes i té un únic sucre per sobre de 200, també el podríem diagnosticar. Quin tipus de símptomes podrien ser? Els mateixos símptomes que pot tenir un pèrdua de pèl, orina... Puntualment hi ha formes de la salut que poden també debutar així. Per què? Perquè la reserva d'insulina ja és molt pobra. I aquí sempre cal administrar insulina o no? O es comencen per altre tipus d'estratègies? En la diabetis tipus 2, et refereixes? No. No, o sigui, com a elecció, el tractament no seria la insulina, no? El que fem des de primera és intentar incidir molt en tot el que són hàbits. Una alimentació correcta, estar dintre del teu pes objectiu, tenir una vida activa, evitar hàbits tòxics, tot això. I els fàrmacs que solen ser d'elecció són els antidiabètics orals. Si amb tot això no ajuda, no s'arriba a l'objectiu, llavors sí que es podria tractar amb insulina. Per tant, si nosaltres ens diagnostiquen una diabetis de tipus 2 i estem uns marges, no sé, de 130, 135, podem
prendre mesures nosaltres amb el nostre tipus d'estil de vida que puguin ser suficients, És que és diríem, lo com per bàsic. tornar uns marges, diríem, saludables, no? Bàsic, És a dir, sí. Sobretot el que més veiem és la relació amb el pes. Amb el pes. Tenir un bon pes és bàsic i veus com es normalitzen a vegades els nivells de sucre de manera espectacular. Hi ha moltes coses que van associades al tema de l'obesitat, de la pressió arterial, els lípids, el colesterol, tot això que ja baixa directament només pel fet de reduir el pes. Sí, sí. Per tant, entenc que tot el que sigui millorar l'alimentació, ser d'activitat base, física, sí. tot plegat d'això. Hem parlat ja de tot el tema de monitoratge. Jo crec que en aquests casos de tipus 2 no cal, no tant, no?, de posar un sensor, és a dir, o com funciona això, com te'l control, perquè clar, analítica tampoc te'n faràs una cada... Com ho fas? Existeixen el que és més convencional, que és el medidor de glucosa, és a dir, fer la punxada del polpell del dit i amb això obtens el valor. I després depèn molt de la persona que tinguis davant i del tipus de diabetis que tingui, no? No és el mateix una persona amb una diabetis tipus 2 que porta antidiabètics orals, que d'edat avançada, que té una alimentació correcta, que està dintre del seu pes, que amb l'analítica ja estaria ok, però una persona amb una diabetis tipus 1, amb múltiples dosis d'insulina, que és jove, que probablement amb el sensor sí que es beneficiaria, perquè pot controlar-se millor, pot descartar si hi ha hipoglicèmies o hipoglucèmies, o ser més estricte, vull dir que sí que... I els tipus 2 depèn, també si porten múltiples dosis d'insulina també es poden beneficiar. Clar, però en aquest cas diríem en el que tipus 2, cada quan es podria fer aquest tipus de test, que em sembla que el fas tu mateix, no? Et punxes el... Sí, és que depèn també del tractament que portin. Si porten insulines basals i s'han de modificar el tractament depèn, i en que sí, o simplement per descartar que no hi hagi una baixada de sucre en aquell moment mirar-se. S'ha d'individualitzar. Exacte, com diu l'Agnès, la gràcia està en individualitzar amb aquella persona que tens al davant, no? Evidentment, si és una persona que té uns bons hàbits i tal, i només porta una pastilleta del metformina, que a més no provoca hipoglicèmies, aquest fàrmac, doncs no li has de punxar, no està indicat, perquè li ha d'espatllar el pobre. Tampoc pot modificar massa el control. I amb la nostra glicada cada 6 mesos en tindrem prou, no? En canvi, hi ha tipus 2 que porten insulina, perquè ja els hi fa falta, inclús múltiples dosis d'insulines, i aquests els hi vindrà estupendo un sensor precisament per detectar hipoglicèmies, hiperglicèmies, per veure aquest control. Segurament les persones que tenen una diabetis de tipus 1 són molt conscients dels riscos que estan assumint amb aquest tipus de malaltia i si no s'ho controlen bé, i per això també s'han desenvolupat aquests dispositius que hem comentat, però potser en el de tipus 2 dona la sensació que és més fàcil conviure, que és menys risc, que potser no n'hi ha per tant. Què pot passar si no ens la prenem seriosament, aquesta diabetis? És molt bona pregunta. Jo crec que hi ha una diferència important, és que quan diagnostiques una diabetis tipus 1 en un nen, adolescents i tal, fas molta educació, moltíssima, precisament per això. I en la diabetis tipus 2 en fem, però potser no fem tant èmfasi en aquestes coses. La diabetis és una malaltia devastadora. De fet, és la malaltia que provoca més anys de vida saludables perduts per les complicacions. És la primera causa de diàlisi en el món occidental, per nefropatia. És la primera causa de ceguera en els països occidentals. Provoca malaltia cardiovascular, provoca neuropatia diabètica, és la primera causa d'amputacions no traumàtiques. Les complicacions que en genera el sucre alt. Per tant, l'educació amb explicar què és la malaltia, no espantar la gent, no es tracta d'espantar la gent, de dir, et quedaràs sec, et quedaràs... No, és educar de què és la diabetis, què passa si no la controlem, què podem fer per controlar-la, és molt important l'educació. Un paràmetre a tenir en compte i a portar-lo a ratlla, perquè si no la cosa es pot complicar, i suposo que també per això l'Organització Mundial de la Salut l'ha considerat una pandèmia, per un augment de casos que hi ha hagut a nivell mundial, que suposo que també té a veure amb aquest estil de vida que cada vegada és menys saludable, que és més de consum ràpid, de productes processats, tot plegat. Ja hem parlat del paper de l'obesitat que té en el desenvolupament i el control de la diabetis. Anem pel tercer tipus, si us sembla, que és la gestacional. Una de cada 10 dones aproximadament la pateix. Per què es produeix?
Bueno, els mecanismes són similars, eh? La resta, hem de diferenciar la dona que és diabètica i es queda embarassada, no? I la diabetis gestacional parlem de la dona que no ha tingut mai diabetis i apareix la diabetis durant l'embaràs, no? Però els mecanismes són els mateixos, resistència a la insulina, dèficit d'insulina. De fet, el tractament de l'acció són els estils de vida, són els hàbits. No és la insulina. En alguns casos en què amb els hàbits saludables, amb el control de pes i tal, no es controla, llavors s'ha de posar insulina. Però, de fet, el tractament de l'acció són els hàbits de vida. Aquesta diabetis es pot transmetre al fetus? No és que es transmeti la diabetis, però al tenir la diabetis, el sucre alt durant l'embaràs pot comportar complicacions, i tant en l'embaràs com en el part. I pregunta, aquest tipus de diabetis s'acaba amb el part? En principi sí, s'acaba amb el part. El que passa que després la diabetis gestacional és un claríssim factor de risc per acabar desenvolupant diabetis més tard. Si tu, diríem, el teu pes ha augmentat bastant per sobre del que tocava durant l'embaràs i després no ets capaç de reduir-te tot aquest pes, tens bastants més. Exactament. Clar, arriben a la prova, ja ens has dit que hi havia altres diabetis, jo crec que tampoc cal entrar en aspectes que no siguin tan freqüents, però sí que jo tinc una pregunta que més o menys ja ha anat sobre l'ambient. Ja m'has dit que en principi no es pot curar, com a mínim les de tipus 1. La de tipus 2 la podem tenir a ratlla, la gestacional també la podem més o menys controlar durant l'embaràs i després la podem tornar a tenir a ratlla. La de tipus 2 has dit que no es pot curar. Arribarà el moment que la podrem curar? És a dir, no sé si tindrem vacuna o tindrem algun tipus de... S'està investigant, hi ha algun fàrmac, hi ha alguna cosa que puguem pensar que en un futur aquest tipus de coses es poden controlar, o estem més enfocats a controlar l'obesitat i aquests mecanismes que la desencadenen? S'està investigant molt en el tema de... Ja et dic, ja no som expertes en aquests temes que som de primària, però s'està investigant molt, per exemple, en el tema del trasplantament d'illots pancreàtics, no? És a dir, a les persones que tenen aquest dèficit, sobretot de tipus 1, els hi trasplantem illots de pàncreas que funcionin bé, no? I siguin capaços de segregar la insulina correctament, no? Però clar, ens n'anem a coses que de moment encara no sembla que hagin funcionat molt, no? I la diabetis tipus 2, el que ens estem trobant és el que dèiem, no? Un cop aparegut i has diagnosticat aquella diabetis hi és, però estem comprovant que, per exemple, persones que sotmeten a cirurgia bariàtrica doncs estan... Això és el que s'entén com la reducció d'estómac, eh? Exacte, el tractament de l'obesitat amb cirurgia, no? Estan aconseguint nivells del metabolisme del sucre pràcticament normals durant temps. Encara que segurament allò està allí latent, no? Perquè si ja ha aparegut una vegada pot tornar a aparèixer, no? Però és una mostra clara de que la cirurgia bariàtrica és realment efectiva per control de la malaltia, no? Molt bé, ja anem acabant. A mi m'agradaria que enviéssiu un missatge així una mica final a les persones, diríem, que puguin tenir uns nivells de sucre per sobre o que se'ls hagi diagnosticat ja una diabetis o que pensin que igual acaben tenint. Què els hi diríeu? Com ho han d'afrontar des d'un punt de vista gairebé també d'enfoc personal, no? De dir, evidentment farem el que diguin els metges, però o les professionals de la medicina, però què els hi diríeu? Què els aconsellaríeu? Jo crec que han de ser molt conscients de que han de modificar el seu hàbit, els seus hàbits, alimentació sobretot, activitat física i hàbits tòxics. És que és la base. Si no hi ha aquesta modificació, per molt tractament que facis, moltes vegades tampoc acaba de ser efectiu. Llavors, ser conscients del que mengem, ser conscients del que ens movem, deixar de fumar, deixar de fer un consum excessiu d'alcohol. I crec que també és molt important la informació, perquè dèiem, just abans que estàvem començant a preparar aquest videopodcast, a micro tancat, això sí ho dèiem, que hi ha molt producte que no som conscients de la quantitat de sucre que arriba a portar, no? És a dir, evidentment, els que són més dolços és molt evident, no? Les llaminadures, els pastissos, els gelats, tot això és molt clar, que té molt sucre, però hi ha molts altres productes que no ens ho sembla. Parlàvem de les salses, no? De productes enllaunats, no? Que són el ketchup, no? I que són autèntiques, no? Hi ha autèntiques quantitats de sucre que, per tant, entenc que el que és recomanable també és mirar a totes les etiquetes, no? Els valors nutricionals, els grams de sucre que porta el producte, no?
Sí, bueno, si n'entens una miqueta d'etiquetatge, sí, estaria bé saber què porta i què no porta. De fet, en tots els productes ara estan obligats a posar-ho i, per Molt tant, crec que ho posen en grams, si no recordo malament, els cereals mateixos. Sí. Els cereals, Sí, per exemple, tant. del dematí. Grams de també. proteïna, grams de greix, Sí, grams tant. de... Jo el missatge important que deixaria, com ha dit l'Agnès, que necessitem aquests hàbits, jo crec que el missatge ha de ser... jo no sé si es pot arribar a curar, però jo sóc una ferma convençuda que es pot prevenir. Nosaltres a la nostra entitat, a la Fundació Assistencial, hem participat en 2 o 3 projectes, macroprojectes a tota Catalunya de prevenció de diabetis amb canvis d'estils de vida. Hem fet programa educatiu de 2 anys amb les persones amb risc de diabetis. Bé. I hem reduït la incidència diabètica un 36% en aquestes persones. És a dir, es pot prevenir. Això sí que ho sabem segur. Amb aquests canvis d'estils de vida, amb aquesta pèrdua de pes, amb aquests... I que no només esteu prevenint la diabetis. I Esteu sí, prevenint- totes les seves sí. comunicacions, tota la Totes malaltia cardiovascular. cardiovascular... Això sí que ho tenim claríssim, no? Per tant, jo crec que el missatge ha de ser intentem prevenir la malaltia, no? I des de primària, ja saps que el lema de la primària és promoció de la salut i prevenció de la malaltia, no? I aquí és on intentem incidir, no? En prevenir que això és... Molt bé. Doncs Teresa Mur, metgessa de família i comunitària i coordinadora assistencial d'atenció primària ambulatori a la Fundació Assistencial Mutu Terrassa, i Agnès Sánchez, infermera d'atenció primària al Cap de Can Mates. Moltes gràcies per haver vingut vosaltres. i haver-nos aclarit, jo crec que pràcticament tot el que té a veure amb la diabetis i d'haver estrenat aquesta temporada en aquest nou set tan atractiu, tan xulo que tenim. Estic segur que ha estat un dijous de mútua molt interessant i molt profitós, i moltes gràcies a totes les persones que ens heu estat seguint a través de les xarxes socials de Mutu Terrassa i també del diari digital Mont Terrassa. Nosaltres ens emplacem a veure'ns aproximadament d'aquí un mes i, per tant, fins aquí i molta salut a tots i a totes.